Som tres dos que es troben al vent, la Berta, la Júlia, la Sofia present, amb un bon cafè a la mà, la vida debat. Parlem de tot i de res, i és això que ens agrada. Bon dia, bona tarda i bona nit. Benvinguts a un nou episodi de Pico 3. He deixat una Pico pausa. 3. Pico 3. Feliç any nou a tots i totes. Que fort. Benvinguts al Un any 2026. Feliç 2026. Estic superafònica. És que ahir va sortir... L'estic gravant abans, o sigui que no és pel dia 1. No, és la passada gripe que hi ha Bueno, hagut. jo encara estic sortint una mica. Bueno. Jo m'he salvat, espero. Bueno, benvinguts a un nou episodi. Primer de tot farem la pregunta. La pregunta. La que avui és pregunta. més una pregunta típica d'any nou. Quins són els vostres propòsits? Contesto l'última. fem un vale, propòsit. que m'he de pensar. Jo he de dir que no sóc de fer-me propòsits mai. O sigui, O sigui, és una cosa que no he fet mai, el del Jo sí. vision board mai. jo saps què passa? Ojalà Que ser aquest tipus de persona, però és que no sóc. penso que si... O sigui, encara que m'ho faci, no ho compliré. Per tant, m'estalvio fer-ho, no? Sí. Clar, I no, ja està. t'estalvies de la decepció cap a tu mateixa. Sí. Bueno, no, és que tampoc me'n recordo després. O sigui, no em Ja, ja. decepciono, saps? Vale, si hagués de dir un propòsit sí o sí, crec que diria... Ser més puntual. Molt bé, Júlia. Aquest segur Hòstia, que pues no vale, el compliràs. pues sí, vale. Bueno, és un bon... No, digues Ser el teu, espiritual. digues el teu. Anava a dir molt bàsic, però fer més esport. Però algo més deep, en plan un propòsit que diguis aquest és l'any on sí ha de passar perquè és l'any en el que ha de passar, no algo que Jo, mira, et fiquis cada any, saps? Els meus propòsits són aconseguir treure el TFGB Ah, bueno, sí, clar que sí. i crec que estaria bé començar a trobar una feina de lo meu, no? O sigui, clar, encara tinc fins setembre, octubre de l'any que Vale, ve, per tant. jo tinc perdre la por als avions, en plan ara no sé per què m'ha agafat la por repentina de pujar-me a un avió, tipo Bueno, però al volar. puges igual. Tia, però últimament ho passo fatal. A mi m'ha passat de passar-ho malament a l'avió, en plan, estar tot a l'avió És com la Patrió, sense diu poder que té por dormir. i Ho no té faig por. perquè ho he de fer perquè vull viatjar, però em fa por, en plan, estic atacada 2 hores. O sigui, no. I ser menys vergonyosa, en plan, igual m'ho porto dient tota la meva vida, però aquest és l'any on vull perdre la vergonya i parlar quan he de parlar, anar a la gent quan he d'anar a la gent i a veure si ho aconsegueixo. Molt bé. I tu? Ai, Ser més puntual i... Ser més puntual. Ja li va I? bé tenir un. Ja, he de dir alguna deep? Vale, doncs dic alguna deep. Ser més sincera, crec. Sí? Sí, en plan, si no em ve de gust anar a un lloc, Més directe. poder dir no em ve de gust i sense justificar-me ni res. Vale, molt bé. Molt bé. Vale, Molt bé. next. Vinga. Next. Bueno, el tema d'avui Mac, mac. és una mica donar la nostra perspectiva del que és per a nosaltres el món influencer Català. en general, més català, i més o menys, des de la nostra perspectiva, no venim com a parlar del món influencer, és més com Hosti. l'opinió, de dir, esto passa. I no sé si voleu aportar alguna cosa. Vale, jo començaria dient que si en aquest podcast ens referim a nosaltres com a creadores de contingut, influencers, etc, no vol dir que ens ho creiem, vol dir... O sigui, bueno, és que de fet l'altre dia ho parlàvem, no?, pensant del tema, i vam dir, tia, és que nosaltres som com una mica falses, no?, en plan, com que sempre estem allà com d'infiltrades, tipus, estem als eventos i tal, però realment per què estem allà? O sigui, què hem fet? O sigui, tampoc tenim tants seguidors, però quan arribem la gent ens coneix, en plan, vosaltres sou... I nosaltres, sí. O sigui, sempre és com aquest sentiment de que no hauria d'estar aquí, com síndrome d'impostor, saps? En plan, Sí, no sé per sí, què estic aquí, literalment. De fet, jo estic aquí, però no sé per què. us he de confessar que a mi aquest episodi em fa molta vergonya. A mi també. O sigui, jo ho estic passant una mica Per la veu, ho dius. No, Mira. a part. Però és com que, ai, em fa vergonya, Sí. saps? Parlar així de tu, sí. Sí, Perquè en quin punt et comences a com a autodenominar influencer, de No, no. veritat? Jo crec que estem molt lluny i Podem crec que partir no... de la base de que no som I no influencers. diria Jo que crec- som jo crec que influencers, no vull. més persones que fan Creadora, contingut... o sea, no, per no mi, creadora, abans- fem contingut, però no Sí, com creadora. llavors crees contingut. No, jo però no considero tan creadora. que faig contingut en català de tant en tant. Sí, no De que tant en soc- tant. per No que em dedico a ser Mira, creadora jo vull de dir una contingut. cosa. No, però, per mi, o sigui, tu crees contingut. tia, però per mi una persona que dic soc creadora de contingut, per mi és sinònim d'influencer. En plan, quan algú diu Sí, però sona soc millor. creadora, per això ho diuen, perquè sona millor i no volen dir soc influencer, però és el mateix. Per mi no som creadores de contingut.
ens hem aprofitat... Home, creem contingut, no me però no jodes. és com un... Però no és Que el no nostre vivim, nostre no és el rol, nostre treball. No és el nostre Vale, treball. no és el nostre treball. Tu Llavors ets una altra diria cosa que- i després ets creadora de Clar, contingut. sí, som 100%. publicistes, que tampoc ho som, però... I fem contingut en català, però no és la nostra professió. Sí. A veure, és que jo crec que mai em diria influencer a mi mateixa. No, no, sí, mai. que creu contingut, que sí, tal. Pànic. Però la paraula influencer, en plan, sí, soc influencer. Que No, jo no, volia no. parlar avui que hi ha com un prejudici molt gran, i jo la primera, i crec que ho estic millorant amb el temps, però abans tenia un prejudici gegant Els influencers. a la gent famosa, Sí. a la gent influencer, pensava, quina mandra, segur que són uns falsos, no sé què, i ara tampoc he conegut així influencer top, no he conegut Home, ningú, de català, sí. però de Catalunya hem conegut vale, bastanta sí. gent. I dones compte, o sigui, jo, potser la gent opinarà el contrari, però en la nostra experiència, jo com a mínim, tothom molt bé. Sí, Sí, o O sigui, sigui, això no he que- notat interès, o sigui, No. ni competitivitat, la gent et dona consells. Sí, O sigui, molt això sí que... Joder, torno. Això que sempre diuen de... no, quan tu coneixes a una persona en plan famosa o influencer o tal, com que et canvia, se't cau, perquè són molt doble cara, quan els coneixes realment veus que tot és un personatge, no sé què. O sigui, sí, suposo que hi hauran, però jo crec que podria dir perfectament que mai m'he trobat amb ningú així. O sigui, Jo de tampoc. tots els que No, jo coneixem, tampoc. Mai. crec que mai amb algun d'aquests he pensat hòstia, a xarxes és tot el contrari, en plan, sembla una altra persona. Però a mi Gens. m'ha passat més perquè tampoc coneixia tant aquestes persones. Per mi ha sigut tipus Clar. que en el moment de conèixer-les he dit, hòstia, no et coneixia i t'he conegut. Ja, però, per Algunes sí que exemple- les coneixia d'abans, però no tant. Sí, però quan els coneixes i després vas a mirar el seu Instagram o el seu TikTok, vale. tampoc No, veus no- que no canvia, canvia, saps? O sigui, no. és la mateixa. No. I de fet jo pensava, ostres, quan hem anat a eventos d'aquests així i tal, al final doncs, en general som de les persones que menys seguidors tenim quan estem allà i llavors per això ens sentim infiltrades, però també que en el meu cap jo pensava, és que no ens faran ni cas perquè la gent deu anar parlant doncs, amb qui més li interessa col·laborar Sí. o el que sigui, i tio, al revés, en plan, crec que la gent és igual de simpàtica amb nosaltres que amb algú que tingui 10.000 seguidors Sí. És guai. i que et donen, m'encanta a mi el de que com que et segueixen la pista, no sé, en plan, Sí, ai, he sí. vist que heu fet no sé què, i dius, tio, joder, Ai, m'agrada molt el que perquè vau fer l'altre dia no i us- és en plan, és veritat. Ja. Mola no us molt. passa que se us oblida que esteu penjant molts vídeos a les xarxes socials? Que O teniu sigui- una petjada digital molt heavy, de Horrible, 2 anys, horrible. en plan, se m'oblida. Sí, és però horrible. quan, Però quan, millor que se quan vas m'oblidi. a un evento, no. No, però tipus que la gent et diu, ai, vaig veure el vídeo aquest, i tu dius, hòstia, Ah, ja, clar, ja, ja, que la sí. gent veu els vídeos que pengem. Sí, però a mi em passa que pengem Saps? tantes coses i tal, que hi ha moltes vegades que dic, com? Quin vídeo? Vale, aquest vídeo, que també, saps? imagineu-vos Sí, per jo, això. que jo ni ho he editat. Tipus, jo no sé el que es publica Tu moltes ets vegades. fan Guai, ja, i ja, formes tu part. confies, I de fet a mi em passa a vegades que quan algú m'ha dit m'ha sortit el TikTok i dic, no sé quin vídeo perquè no tinc TikTok. Clar, i llavors em diuen, però si surts al TikTok i jo no tinc TikTok. Saps? És en plan com Això la és... paradoxa. Sí, Sí. la paradoja. Després, una altra cosa que volia dir jo és que literalment m'he donat compte de que la gent no té vergonya en el món. No té vergonya Perquè gens. jo, per exemple, bueno, l'Àlex L'Àlex Prof Prof, és que anava a dir la Sí, mateixa sí, sí, persona, sí. tio, es pots planta parar? ja en el Cabre Rock, per exemple, i pot treure un trípode i un micro i es posa a entrevistar la gent i li suda un colló. No, però és que Literal. al puto mig del carrer li és igual, aquest tio et treu una puta càmera, un micròfono i et comença a parlar. I jo penso, tio, però... No, o no, sigui, no, és O diu, mira, és queda fer increïble. un vídeo, que jo faria, porfa, pots ajudar-me a fer És un que vídeo? mai ho hem fet, de fet. Però llavors Sí que ho creieu hem que... fet. Ah, però nosaltres, tant, no, Samat, que en plan pensava de que deia dir-ho. que ell no ens havia fet Creieu mai. que pot ajudar tipus, a que tingueu més èxit, en plan, ser una persona molt més, tipus, Sí, que tingui 100%. aquests dotes comunicatius. Algú, o sigui, algú que té aquesta personalitat, jo crec Ja. que l'únic que pot fer és créixer i créixer i créixer. Saps? Però llavors si no la tens i vols començar a crear contingut i ho has de treure, estàs també sent no Pues- sent fals, però estàs... Jo crec No, que has de ser actuant una conscient mica. en el moment en què tu comences a crear contingut, en quin tipus de contingut vols fer. Si et vols apropar pues, a lo que faria l'Àlex Prof, pues, potser has de començar a treballar la teva personalitat una mica, saps? Yeah. Perquè si no, o sigui, una cosa, no le puedes pedir peras al olmo. Tipo, Ja. si no ho tens, no ho tens. Pues crec I no que- creixeràs. El que sí que crec és que, a part de la personalitat, que també deu fer molt, també és com, no sé, el ser com pícaro. En plan, hi ha gent que té molta picarodia Sí. i sap, o sigui, un Sap don de fer-ho gentes bé. que sap a qui li ha de dir què per aconseguir tal, saps? En plan, no és que ho faci amb malícia a les persones ni res, però sí que hi ha gent Total. pícara i crec que nosaltres tenim poca picardia. És que sí, això ho anava a dir. Som Jo crec que de lo que pequem nosaltres
és com no tenir aquesta cara dura, que no a males, però que hi ha molta gent que aquí pues, demana i comenta i no sé, i pregunta i tal i no sé què, i moltes vegades li diuen que sí. És que Saps? jo crec que... I nosaltres com que ens costa tant, ens fa tant com reparo preguntar i demanar i no sé què, que diem, bueno, és igual, i al final no acabem anant o no acabem tenint coses que potser sí que podríem tenir. Jo no vull tenir la cara dura, no ho dic en plan, ai, m'agradaria tenir més, és que jo no m'agradaria tenir. A mi sí. A mi Jo és algo no. que vull Ja millorar sí. en el podcast i en mi mateixa. Tu, si vols anar a un festival, Sí. hi ha molta estem gent parlant que d'això. pregunta per la puta cara, en plan, em dones una entrada? I li donen. Nosaltres, vale, com no preguntem, ni ens ho donen. Jo dic més de la gent, en plan, vull dir-li, això pots... no. No. És que jo crec que se'n Pots junten... convidar aquí la persona... No. Se'n junten dos problemes, que és tenir síndrome d'impostor i que no ens agrada demanar favors, en plan, o favors o no ens agrada tipus, anar darrere la gent, ai, Bueno, saber no què sé devem, què. també. No ens agrada. O sigui que al final crec que tenim com mal concebido, no? Com això, perquè hi ha molta gent que dona, per exemple, sempre ho hem dit, que gravo, ens dona, i nosaltres mai li podem donar tant com ens dona ell, però Mai. és com que la gent dona i nosaltres com que tenim aquest sentiment de tornar-ho, saps? Sí. I per això no demanem tant, jo crec, perquè tenim aquest sentiment de que, conyo, t'hem de tornar sí o sí, Mm. i ens sap greu si no. Exacte. Jo és que és això, que com que a la meva vida personal ja no ho faig, Yeah. és com ara jo que t'he de dir a tu si et conec poc, ara que t'he de demanar, saps? És com... I també crec que és molt diferent crear contingut individual que en grup. O sigui, sí. És molt diferent perquè quan ho fas individual és la teva persona que ja és com que t'estàs venint per dir una mateixa tum. Però aquí ens estem venint tres en una, en plan, Bueno, i també crec en voler ser una identitat, pico tres. Quan ho fas en Encara plan... que siguem tres. Ja tens raó, Quan ho fas individual, crec que tens com aquest sentiment de buscar-te la vida, no? De que realment, si no et mous tu, no et mourà ningú. Nosaltres tres, com que, bueno, com som tres, no sé, una farà o una altra, Clar. i ningú fa, però... No, també que és això, que per crear contingut, si ets una persona, doncs de qui depens? Doncs de tu. Com més gran és el grup de persones, és més difícil crear contingut perquè heu de coincidir més, heu d'estar més d'acord amb moltes coses, etc. I també crec que si estàs sola, potser si vas a un evento, doncs tens... Com que t'has d'espavilar, És que això, és buscar-te la vida tu obriràs sola. a Pepito Grillo i li O diràs tens un quedem mazo, abans. no? Sí, Sí. 100%. Però Ja, nosaltres és pues, anem veritat. les tres juntes i llavors al final, hòstia, si parlem amb gent, guai, top, però si no, no te vas, o sigui, no et mors. Sí, i també crec que d'aquest món sembla mentida, però nosaltres crec que formem part d'un grup molt guai. És que no vull dir de creadors, o sigui, sí, ells són, però nosaltres no. Però Ficat. crec que el grup amb el que sempre ens trobem quan anem a eventos, quan anem a festivals i tal, i realment no ens veiem més que als eventos, No. però quan ens veiem als eventos com que sempre estem junts. I crec que és molt guai, tio. Sí, perquè no sé res de les seves vides com deep, però no som quan amics, vaig, ai, què tal? Sí, I no és som amics, superguai. però som amics Exacte. dins d'aquest món Sí, això és guai, paral·lel. Saps per què crec que ens creiem molt infiltrades dins d'aquí? Per què, Sofia? Perquè crec que no és una que hem volgut com crear amb una finalitat de fa 2 anys dir Ja. ai, volem fer això per anar a eventos o per conèixer I volem gent. tenir seguidors, no, ja. en canvi jo crec que si ets una persona que tipus, li agrada i és el seu hobby crear contingut, tens uns objectius als que vols aspirar i fas tot el que puguis per arribar. Però nosaltres mai hem sigut així. També et dic, crec que és inevitable, no? Si fas contingut tindràs seguidors, Ah, més ja. o menys, però tindràs seguidors, saps? I és com que una cosa que nosaltres tampoc hem volgut com veure mai, tipus sempre hem anat com de no, nosaltres no ho fem per cap fi, nosaltres no volem res, no tal, però al final és inevitable, o sigui, si fas que vídeos, a mi- pues, pujaran els seguidors A mi o em passa una baixaran, cosa però... molt rara, que és que per una part, com que és com un projecte nostre, Sí. és com que dic, uau, vull que vagi bé, i els que vagi bé a vegades significa pues, que Tal qual, tenir siguis seguidors. més coneguda, que et convidin a anar a més llocs, conèixer més gent, bla, bla, que bla, la bla. coneguin. Però per l'altra banda, jo, per com sóc jo, no ho vull gens, això. O sigui, no vull gens ser Jo més sé- coneguda i tal. Llavors és com que a vegades tinc com aquesta dicotomia al cap de dir, vale, vull que vagi bé, llavors que vagi bé significa això, però jo tampoc ho vull, Saps saps? què em passa? A mi jo penso, si em reconeixen, vull que em reconeguin com per les tres, no a mi sola. Tipo, jo no vull anar pel carrer, imagineu-vos, en el cas de que em Clar, reconeguessin, tia. però jo no vull anar pel carrer i que em diguin Berta Plans. Bueno, Berta... Pip. Bueno, si vols dir, ja ho saben també, Sí, però és a igual. l'Instagram. No vull que em vinguin pel carrer i hòstia, ets tal.
sinó vull que si em reconeixen, en el cas de que em reconeguin, que em diguin, hòstia, tu ets la Pico 3, saps? Que et diguin, ets Pico 3. No vull ser una individual, saps? Vull Ah. ser, si em paren o si em reconeixen, vull que sigui com que em reconeixen amb tot. Sí, sí. És que alguna vegada Saps? quan ens han reconegut individualment... No, fatal. Fatal. Sí. O sigui, Fatal. fa gràcia, però després jo em quedo pensant i penso, uf, tio... Sí, Ah, bueno, sí. clar, De fet, la ahir vergonya. a mi m'ho van dir. Jo vaig pensar, en què moment? A mi em fa més vergonya quan part són m'ho diu persones que no t'esperes algú gens. que coneixes. Tipo, no és amic, un conegut. Quan Tia. un conegut t'ho diu, jo dic... Ja. No, l'amic de l'amic és terrible. Quan Però et diuen, si- ai, em surts molt, i dius, ah... I jo no et conec A de mi, res, si és un saps? desconegut, és que em dóna igual. Si és de Però la un teva edat, conegut, encara. Per mi Ah, la putada és sí. com ahir que una... Bueno, és que no sé si ho veu, Un adult. però un adult, m'ho digués en plan, Oh, tio, sí. fins a quin punt arribo? Saps? Sí, no es va. Sí, el més vergonya que et fa és gent del teu voltant. En Sí, plan, Però al teu voltant que tampoc estan al teu voltant. jo, per Sí. exemple, sempre... Sí, perdoneu, però moltes vegades he ocultat que tinc un podcast. Tipo, jo Lo confieso. Ja ho sabem. he tingut feines i no he dit res que tinc un Ah, bueno, podcast. no ho veig mai. greu, Ja ho jo sabem. tampoc ho dic. En plan, no ho dic Sovint. mai com a destacable meu. Ah, doncs mira, tinc un... Mai. Bueno, jo la meva feina de fa 5 o 6 anys s'han enterat aquest any. Per això, que tampoc ho fem nosaltres. No, no. Sí, no és el primer Però, que diguis. I a diferència meva, Ja. és com que jo ho oculto molt. S'avergonyeix. Si volíeu posar-ho al... Jo ara ho teniu, ho no? vaig treure, però m'ho torno. Ja ho tinc, tornaré. al Pues a mi em currículum. sembla Jo impossible m'ho vaig treure a tenir-ho. l'estiu, però igual m'ho torno El que a ficar. esteu dient, jo el A currículum la ho bio. tinc. Però si tu la l'havia tens dit, ara. privada, da igual. Ficar-t'ho o no ficar-t'ho. Però la gent ho veu, no? Que tinc a l'avió. Ah, clar. Pot Suda-la. clicar, però... No si sé, més et ties, dona. em fa vergonya, però després penso, per què em fa vergonya si és que això ho estic publicant a internet? I però em estàs fa una I ho sortint estàs a fent perquè internet. vols, o sigui, Ja, ja. en Algú cap t'està moment t'estem obligant. obligant. Clar, clar. No sé, em passa una cosa molt rara, tio. Els meus amics a vegades em diuen, tia, jo és per què? I dic, no sé, per Jo crec què? que ets Hannah Montana, no? Tipo, estàs molt bé sent Miley... Buah, m'estic fotent No, una o sigui, fumada. jo Però t'agrada gaudeixo Hannah. d'això, m'agrada això, Però en el fons però no sé vols si seguir m'agrada sent Miley això, Cyrus. Ja. saps? Ja, però això és el que fem al bar, per tant, per què estàs aquí? Bueno, però perquè és com un projecte i em fa il·lusió. Best of both worlds. Ja A està. veure, no hi ha world ni world. There's only one world. Vale, i una altra cosa que volia dir és que quan, això que, ara que deies d'infiltrades, moltes vegades quan hem anat a llocs i tal, em fa molta gràcia que vingui gent, que deies tu abans també, i et digui, ah, vosaltres sou Pico 3, no? I Sí. dius, uau, tipus, saps qui sóc? Sí, però això m'agrada, veus? Pico 3, sí, soc Pico 3. Sí, Sí, així soc m'agrada. Pico 3. No soc verda, soc Diuen, Pico ah, mira, 3. les Pico No tinc 3, nom. que no saben ni com ens diem, a mi Ai, això sí, m'agrada. això Sí, a mi m'agrada. també m'agrada. De fet, a mi el que m'agrada d'aquest podcast que fem és que a vegades, o sigui, expliquem moltes coses però no expliquem res de la nostra vida com a tal. Ja. Sí, Ja. Buah, és heavy, Ja. Molts Tipus, episodis i Dius no... molt de la teva maduresa, de la teva reflexió i tal, però mai acabes dient res de la teva vida personal. Però és que això, Són crec que va ser reflexions. quan vam començar, que vam dir, ties, jo no vull parlar com de res de personal. I totes vam dir, òbviament no. Perquè no, No, érem no. ningú. Bueno, perquè tampoc, o sigui, és que jo tampoc vull explicar aquí la meva vida. No. En plan, Ni de puta coño. al final t'acaben coneixent per com penses i tal, i el que dius de cada tema Però i tal, tampoc però... tant, Bueno, i dius alguns exemples, Perquè- vale, però... Sí, sí, I però... perquè les nostres opinions no se'n van tan lluny, en plan... Són No, ja, opinions a part. molt generals, No, en plan, perquè no, pot ser que no pensem pensis, tan diferent. mira, doncs, la Sofia és més de pensar per com parla cada episodi, Ah, és com sí, més de això pensar sí. així, la Júlia és més tal i la Berta és més tal. Però no... A mi un dia saps? ma mare m'ho va dir en plan sense... Igual abans que us conegués tipus, en persona i tal, va dir és que us miro i dic, sou tan diferents les tres, però tan diferents. És una però Ens ho diuen sempre, molt això. heavy. Però a la vegada com que... Som tres com personalitats coordinem superdiferents. tan bé, en plan, com que no és raro veure'ns a les tres, però a vegades som molt diferents. Som heavy, molt heavy de Molt diferents. diferents, Sí. molt. De fet, jo diria que si algú s'ha d'igualar una mica, però és que tampoc. Tu i jo. Però és que tampoc. Gent, Jo us veig molt diferents. O sigui, a tu i jo em veig superdiferent. Però a la vegada però no. en tantes... Però després hi ha coses que som més... Jo, amb tu tenim sí. algo que som iguals Sí. i hi ha algo que som molt diferents. Sí. Amb tu tinc, crec que més coses amb ella que Sí. sóc igual, però també altres que sóc molt Sí. diferent, i vosaltres dos igual. També. Saps? És com que podríem ser, però no, Però no, som no, iguals. sí, exacte. Ja, heavy. O sigui, a veure, en general ningú és igual de ningú. Vale? No. No, clar. però podria ser Però nosaltres molt, tres, en plan- justament, crec que tenim un... O sigui, saps el típic del test aquest de personalitat? Crec que estem cadascuna a una banda. Literal. Sí. A mi, Dius. algo molt guai que m'agrada del veure la gent tipo, online i després veure'la en persona és gent que
a part de que se li pela tot, com natural. En plan, m'he donat que cada cop m'agrada més la gent natural, en plan que es fica una càmera davant seu i comença a dir, comença a dir factos, comença tal, no sé què, no sé quantos, m'encanta. En plan, crec que és algo que està com innovant o no innovant, però com posats a la moda ara en el contingut de tornar a ser natural, tornar a ser espontani, que te la peli tot, i que, no sé, que siguis una tia normal, però a la vegada, no sé, lo normal és lo guai, no sé. Sí, jo volia dir que em fa ràbia, és que això quan vam decidir el tema també, ho vaig dir, i em fa ràbia com que a certa gent, o sigui, el món català és molt fàcil, no?, d'identificar, hi ha com lo de baix, que nosaltres diríem de lo de baix, doncs només a baix. Fluix merda. Fluix merda, són fluix merda, i llavors hi ha com el top, no? Sí. I el top, com l'élite, són 3 o 4 molt marcats. Sí. I em fa ràbia perquè sempre ens han com tatxat molt aquesta élite com de són una merda, en plan, són molt antipàtics. Bueno, el típic, no?, de que com més famós ets, més... Crítiques tens també. Sí, bueno, que ens han fet tatxar. Sí, però, clar, o sigui, ens l'han tatxat. O sigui, sempre ens han dit com no. I tio, l'altre dia, per exemple, amb Camputades, que estàvem a la casa aquella de creadors de contingut i no sé què quantos, van passar pel nostre costat i nosaltres vam fer com en plan, segur que no ens coneixen, en plan, jo passo i que no me vean, no? I crec que va ser la Joana... La Ona. Va dir la Ona, ai ties, m'encanta el que feu, tal, no sé què, i potser ni se'n recorda del nostre nom, però és com, a tu, és com que penses, joder, tio, pues tot el que ens han dit potser no és veritat, saps? És que jo crec que també la gent que està més a dalt té més crítiques perquè com que més gent la coneix, pues, evidentment tindrà més crítiques perquè la gent la té més a la mirada. Sí, però tia, nosaltres, per exemple, que no som ningú que vingui per la puta cara perquè no necessitava fer, o sigui, podia haver passat i pum, perquè a més era com una porta de pas i sortida. Sí, podria haver passat de nosaltres. Sí, i no ho va fer, saps? I és com petits gestos que realment jo crec que diuen molt. Per això et dic que hi ha com un prejudici molt gran i a vegades dius, no, tal persona segur que és super antipàtica, domina per sobre dels ombros i no ho saps, en plan, 100%. Potser tenia un mal dia, potser... Bueno, igualment, és que són persones. És que no et coneix i punt, jo què sé, saps? I a part, és que jo crec que moltes vegades se'ns oblida això, no? Que totes les persones que veus a la càmera, que pues, nosaltres, algunes les hem pogut com desvirtualitzar, però hi ha moltes que tu et quedes allà i tio, al final és una persona, saps? I que són persones normals que, confirmo, m'he trobat pel carrer, tipus... Sí, tal qual. I veig i dic, hòstia, és una persona que camina. Tal qual, que va a comprar. Que va en autobús, que té família, que té tot el que tens tu, però es dedica a això diferent a tu. I de fet, ja està. moltes vegades et penses que coneixes la persona perquè l'has vist molt pels vídeos, i no tens ni puta sé com és la seva personalitat, o sé, és molt divertida, no sé què, i potser aquesta tia ha gravat 10 vídeos abans per ser divertida, o no. Clar, i després m'he donat compte que quan coneixes a gent, tipus, ja no dic que tingui molts seguidors, però gent que fa vídeos, que, hòstia, que realment no saps tant. No. En plan, per molt que hagis allà dient pues mira, no sé què, no saps nada de ningú, llavors jutjar algú no pots, que no pots. No pots. I de fet això crec que m'ha servit bastant, que és una cosa que aplico ara, que és com, que per molt que algú em critiqui d'algú, és com que penso, bueno... primer vull conèixer jo. Ja ho veuré, saps? Sí, 100%. Jo crec que ens ajuda molt això de conèixer tanta gent de cop, en plan, en una nit conèixer moltes persones, a com tampoc deixar que els altres facin opinions d'aquesta persona sobre tu. O sigui, de tu, què? Que no et facin opinions de les altres persones. Clar, en plan, quan ho escoltes i dius, vale, no et cau bé, ok. Però jo no penso, buah, és un cabron. No, o sigui, no sé, és que no el conegui jo. Rotllo de... No, i a més com que et portes bé amb la gent, però tampoc són els teus amics, per tant, tampoc saps fins a quin punt et pots fiar. És com que, vale, sí, ok, el que m'estàs dient, però ja ho veuré jo. En plan, si me l'he de fotre, ja me la fotré, saps? Totalment. Bueno. I després també et dones compte que hi ha gent que fa un personatge 100%. I a vegades dius, segur que és un personatge i la vida real i és un personatge. Exacte, segueixen el personatge. Però és molt difícil, adonar-te de... O sigui, difícil i fàcil, però de dir, hòstia puta, en plan, és un personatge i què veu està fent per tu després conèixer-lo com a persona normal i dir, hòstia... No, és que és així. No, és que a vegades la gent és a vegades així. Segueix sent així. Vale, dieu això. Vale, pensava que deies no. Hi ha gent que sí que fa... Jo he conegut gent que és molt més personatge i després el coneixes normal i dius, una persona normal. I hi ha altres que no, que segueixen sent personatges com la Heavy. No, però per cert, altra cosa que a mi em fa d'esto, que a vegades, o sigui, no és que em consideri una persona tímida,
però com es diu això? Com reservada. En plan, Introvertida. de la meva vida doncs, no m'agrada Sí. molt. I a És vegades, impossible. O sigui, en aquest món és impossible. Tothom parla massa d'ell. bueno, a part, Ah, però dic, quan, no us passa que quan us heu assegut a la taula i un amic d'una amiga us diu tipus, ai, em va sortir l'altre dia que parlaves de no sé què, em cago en tot perquè dic, joder, tio, no t'ho dic de res i saps una reflexió meva de què penso jo sobre tal. ja, però Si vols deixar, ho pots deixar, Ja estic Està parlant dient fatal. moltes senyals, crec. Sí. Fatal, fatal. De fet, el tema el va dir ella, suposo que era com per desfogar-se. El vaig dir És jo. broma, és broma. És broma. No crec que el digués jo. No sé qui el va dir. Però si vols deixar... No, m'encanta Ah, vale, fer-ho. vale. Però jo crec que tampoc s'emporten res de tu per una reflexió No. d'un Reels, que A segurament mi això en és el 2 que em dies calma, penso, no no se'n em coneix. recorden. També et dic, és com que... Bueno, doncs mira, ja no t'ho he de dir, en plan, ja ho saps. Ja. Saps? És com, mira... Tampoc diem res greu. No. I que no estem cada dia ja penjant vídeos. Avui he fet això, demà faré això. És veritat. Bueno, Doncs, esperem que us hagi agradat sí. molt. Sí. Feliç any. Suposo que 2026. no serà l'única que està així avui. O sigui, així de fònica. Bueno, vull si dir. esteu així vol dir que us ho heu passat molt bé. Sí. Esperem que us hagi passat superbé. Ah, perquè això es penja el 8, Uau, no? va, quin, Sí. quin ataque. O sigui que ja, si esteu així vol dir que heu estat de festa 7 dies seguits, o sigui, no teniu vergonya. calma. És que el dia 1 va ser molt fort, O igual. el dia, clar, el dia 1 va O ser molt que el fort. raïm se n'anà com a l'altra banda i tens un... Sí. O el 5 O un va sortir, empatxe que o raro, algo. no? Sí. La cabalgata. Una cosa, la recomanació. Ah, Ja. la meva recomanació. Oh, és que crec que Ui. m'he liat i la recomanació era el propòsit, però da igual. La meva recomanació és, l'altre dia ho parlava amb una amiga, i és de que crec que estem en el moment perfecte o en l'edat perfecta d'utilitzar el nostre free will. En plan, us he sortit aquests vídeos. M'encanta això, En plan, No sé què el és. free will és tipus literalment Que pots fer el que vulguis. El que vulguis. En plan, tens free will, pots aixecar-te ara mateix i cridar ja, si et ves, no ho facis, però pots fer-ho. Qui t'impedeix a fer-ho? Tu, Qui o sigui, que em diràs, tinc vergonya. no, No, per o, això, en plan, o sigui, free will en tot, en plan, en el que pots, però fes-ho. I no sé en quin moment... Sí, una amiga que l'altre dia va dir... estàvem a un màrquet i li va dir a la... Bueno, que el posi, a la Carla Di Pinto, en plan, fem un tardeo, vine si vols. Li va dir això La Isa li va dir això a la Carla Di Pinto. Li va dir, i ella li va dir, ai, tinc això... En plan, i era, no li va mentir, però sí, la Carla majíssima. Sí, jo vaig pensar, tenim amigues que són super en plan echas pa'lante. Que puta que ama. però Se'ls hi pela tot i- El free will és com, per Bueno, és un exemple, mix, és un sortir mix. com amb una tassa, que mai ho faries, no? Amb un got de vidre de casa teva amb aigua O al carrer. amb la mascarilla de... Saps? Bueno, però és un mix, en plan free will o que te la peli tot i ser més en plan... Mira, jo, For the plot. per exemple, avui m'he equivocat De metro. de metro. I jo de petita, a mi això em passa moltes vegades, però jo de petita quan em passava, Ja hagués deia, plorat. quina puta vergonya, ara la gent veurà que, o sigui, pujo l'andana i torno a baixar per l'altra Ah. banda. I ara és que me la Ningú sopa. veu. Ja. Me I la si no, què repampinta. més dona que et vegin? Abans ho feia en plan una mica... Però és que ja fa anys que dic... Mira, això és una mica free will, no? Sí. Bueno, No. free will i... No, és que free will és com don't que give tu a fuck, en plan. fas el que vols, en plan, per exemple, joder, doncs això, en plan, Using surts de my casa free teva will, amb un, és que amb hi ha molts un vídeos. got de vidre, que, tio, ningú sortiria amb un got de vidre a passejar. Però per què vos Clar. sentim un got de que Pues ja al igual t'ensenyaré que la vídeos. gent surt amb un termo de Però cafè... potser amb els pues tu- iPatches, no? Sí, en plan free No, will. però tu surts free amb el will. got de cafè. Perquè et dona la puta... En comptes del termo, pues surts amb el got... Per què? Si és un got. Ja, o sigui, al coses final... que igual, que clar. l'han de pelar però que estan rara vist, no raro vist, però que no ho faries, però ho pots fer perquè estàs en el teu dret a Ja fer. ves, mola, O sigui, són coses que no són il·legals i que per tant les pots fer, però ningú les fa com... Sí. Què cojones estàs fent? Pues això. De fet, jo quan veig algú que fa alguna cosa així penso... Sí. Puto amo, en plan, no dius que pringau, dius puto No, no. amo, jo sempre ho O dic. sigui, imagina't, vas amb els cantant pel mascos. carrer. No, vas amb Buah, els la gent cascos. que canta. Vas amb els cascos Bona pel resta. carrer, vas allà no sé què, i puges a un banc, camines al banc i baixes. Tio, això en veritat ho pots fer si vols. Sí. Ho pots fer i ningú ho fa. Llavors, si No. algú ho fa, pensaria, però està fent free will, en plan, està fent Buah, ús del free Jo tinc will. un Vull amic fer-ho. que no sé si encara ho fa, però quan passejava el gos es posava a cantar, tipus cantar, en plan... La... I deia, da igual, i si passa algú? Deia, Pues res, pues pararé de cantar una mica, però quan estic sentit no Guapo. passa res. Clar, I 100%. cantava, tia. Bueno, Pues això. esperem que us hagi agradat molt. Sí, Ens veiem d'aquí 2 setmanes. exacte. I I ja està. I res, Res més a dir. anem a dormir, que segurament estareu cansats, primer dia de col·le. Tothom a dormir aviat. Vinga. Sí. Això és... Això és Pico 3. Hòstia, vaya gallo fotut, ho podem tornar a repetir. Això és Pico 3.